Bueno, vale. Al principi, fins allà, hi ha un pas que ja ho saps, eh? Sí, això d'aquí és super arquitectònic. Mosquitet, sí. Oi. I els peus van aquí. Va, els peus... És que veus, depèn de cosa cadascú. Vale, a partir d'aquí gires tot el cos cap aquí. Tot cap aquí. Sí. Cap aquí? Sí, ah, sí, vale. Va, puja peu per dintre, puja per dintre. Uri, li has portat bevedor a la corda? El giroll, aquí tenies. Uri. Uri. Ja està, ja. Ah, vale, que no l'havia dit. Vale. Digues. Li has portat bevedora? Sí. A on? La motxilla. Uita, això aquí, la bossa aquesta. Vale. Va, sí, sí, va sí. Corda. Va aquí? Sí. Va, ja va sí, i ara l'altre dalt, vinga. Ara puges el peu i el claves allà per aquí dura, eh? Llavors, el que puges, que quan bajes, Alicia... A dalt, costat de la xapa, vés amunt, vés amunt, vés amunt. Vés amunt, vés amunt, dos mans. Alguien ha traído desodorante. Molt bé. Vale, a la pedra, eh? El peu, a la que puguis, a la pedra que surti. Aquí duraràs més. Ai, que no puedo, mire. Vale, molt bé. Coge la fuerte. Gracias. Vale, aquí ja no tinc res perquè ja pots anar fent, ara t'aniràs corrent. Sabe a metal, eh? Da igual. Yayo, que te crida el nen, Yayo. Ah, es verdad, tengo fumos. ¿Qué, eh? Muy bien, cariño, aunque nadie te lo diga. Sí, sí, que alguien diga. Ah, es que no puedo. Muy bien. Vale, más que no es un mural que puguis, eh? Llavors, ja faràs, ja faràs. Has subido más recto, ¿no, eh? No sé. Molt bé. Peus cap a l'esquerra, al màxim de l'esquerra, els peus. Ves a les pujant, que puja una mica. Ah, sí, ves, ves. No, no, bueno, bueno. Además es que va súper tranquilo, ¿no? Sí, yo estoy temblando. La dreta hauria de ser baixa, per anar bé. La dreta abans. Aquí. Aguanta tens l'esquerra. Que grosso. A la que puguis un moment trobar alguna cosa. No, aquesta no la pots treure. Ahora, ahora es el trozo chulo. Ara, vinga, que vinga, Roberto. Que sí? Ves cap a l'esquerra. Ahora es lo que... Vale, i tens una sobre a l'esquerra. Va, esquerra, una mica més amunt. Aquí, vinga. Bueno, és el que et trobes, que has d'anar sapiguent llegir com, com va. Claro, cuando la tienes entre tres dientes, ya la cocina. Cuando vas a sumar, que ya sabes. Es que si te vas para un lado para el otro, ¿no? Has d'anar col·locant el cos cada vegada. Va, però si la fas molt, ja saps els trucos. Vale, el peu així. Així. Ah, així, vale. I ara l'altre, a la que t'aixiquis, l'altre el fiques al genoll, eh? Pensa que hi ha un peu al genoll. Aquí? Per aquí, més o menys, hi ha un... Però tu cap a aquest? Sí, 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 vinga. Aixeca. Ja està, Roberto, quasi. Més avall, més avall. Oh, el peu, hi ha un forat. Aquí, vinga, aixeca't, cop, sense, sense manies, t'aixeca, sense por. Va, vinga. Vinga, artista. Molt bé, sí senyor, ben aixecat, ja està, ja la tens feta. Molt bé, bravo, eh? Molt bé! Hola. Molt bé. I tranquil·lo. Només ha seguit els peus, eh? És que si segueixes les instruccions dels peus, a vegades és... Molt bé, no? Ui, avall, avall, deixa't, deixa't. Era un artista, Roberto. No és tan bueno, papaleta. No se puede ser bueno en todo. ¿Quién hora es? La hora de que me desmayo. Los dos y sí. Es que encima tú has... Claro, para...